Pinjat a la zona de descens més que els 3 minuts finals de temporada. L'Hèrcules es va avançar a la primera part amb un gol de Miñano, aquest. Brandon, després de penal, va fer l'empat ja a la segona part, que no va servir de res. La temporada que ve, el Mallorca B tornarà a jugar en el grup balear de tercera divisió. Después de un año muy exigente y dedicándote en cuerpo y alma a los chavales, pues también para mí es un palo grande, pero me da más pena por ellos porque ellos no se merecen pues todo lo que ha ocurrido hoy aquí. Repeteix, que som un filial, hem d'aprendre dels errors i això ens farà forts, ens farà forts com a jugadors i com a persones. Sabíem que era un partit difícil, però no sé, jodido, muy jodido.